Avui farem rap amb suc. És una recepta molt bàsica, però la veritat és que queda molt bona, molt resultona. Si volem, també la podríem sofisticar afegint-hi gambes, cloïsses, etc. Jo he agafat una cua de rap tallada a rodanxes, la passaré per farina per poder-la fregir una miqueta. Faré una mica, molt poquet, salsa de tomàquet. Utilitzaré fumet de peix, però com que ja se m'ha acabat el fumet de peix, aquest cop ho faré amb una pastilla de vidre. També serveix. Faré una picada, que hi posaré una mica de pa fregit, unes ametlles torrades, alls i julivert. Necessito també sal per salar el rap i l'oli per tornar-ho. He salat el rap i l'he passat per farina. He començat a escalfar l'oli i el poso a fregir una miqueta. No caldrà fregir-lo molt perquè després farà xup-xup i ja s'acabarà de coure. En aquest mateix oli serà on farem la resta de la recepta. Començo a fer la picada. Posaré l'all sense el cor. També hi poso el pa fregit, però només la part de la molla, sense posar-hi les crostes. Les ametlles, que les hem pelat, una dotzeneta i un grapat de fulles de julivert. I comencem a fer la picada. Ja hem fregit tot el rap i ara amb l'oli calent, ben calent, ho farem a foc ràpid. És una cosa una recepta molt curta, molt ràpida. Hi tiro el tomàquet triturat, no n'hi tiro massa. I una mica de fumet. I ja hi afegeixo la picada. I de seguida que hi tingui la picada posada, ja hi posaré el rap. Veig que hi faltarà una mica més de fumet, i hi afegiré fumet. I ara simplement es tractarà que faci un xup-xup i ja tindrem pràcticament la recepta clara. L'hem deixat 5 minutets fent xup-xup i ja està, ja el tenim llest per menjar. Amb una bona llesca de pa per sucar, ja tenim un segon plat fàcil, ràpid i boníssim. Bon profit!